Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Avui us faré un plat de peix, es tracta de la bullabessa. La bullabessa és una sopa que porta diversos peixos. Es composa de fer un brou, a base de... fem servir aquí, teniu espines de peix, de rap, de lluç, després també hi posarem peix de roca, que és els crancs, les galeres i un altre peix així petitet que també donen molt bon gust. També, com a complement, i a més que formarà part d'aquest brou, doncs farem servir gambes d'aquestes vermelles. Llavors també hi posarem uns musclos d'aquests musclos petits, de roca, o un musclo que trobeu, i uns trossos també de rap, ja com a tall, perquè és un plat molt complet i pot servir ja gairebé com un sol plat, no? I per fer el brou també necessitarem primer posar-hi una mica de porro, tomàquet, api, hi teniu també unes fulles de llaurer i unes herbes, romaní, podeu trobar, herbes aromàtiques. I després també farem el sofregit, que el sofregit el composarem com sempre de ceba vermella. Jo compro de Figueres, que és una ceba així que és més forta, molt gustosa, i tenim una mica de porro també, i el tomàquet i uns grans d'all talladets i trinxadets. Doncs, si us sembla bé, ja podem començar a preparar el plat. Bé, el que vaig començar a fer primer, hi he posat aigua al foc, que comenci a escalfar-se, i mentrestant hi anem tirant tots els peixos que ja veieu aquí, trossos de rap, el rap és un peix que com té un gust fort, dona molt gust en els brous. O sigui, serien les deixalles dels peixos. Si hi ha alguna part així com més melosa, després es pot treure i aprofitar una mica el tall. Els crancs, que també tenen una carn molt gustosa i donen molt gust. I les galeres, que també no tenen pràcticament carn, però també van bé per fer el brou. Aquí hi afegirem les verdures, la mica de llaurer, un parell de fulletes, uns trossos aquí de porro, la mica d'api, les herbes aromàtiques, un tomàquet que l'obrirem per la meitat, i sal. Posarem aquí unes 4 cullerades de sal, de mida d'aquesta petita. Després, si de cas, ja rectificarem. I ara, quan arrenqui el bull, comptarem uns 20 minuts, de 20 a 25 minuts, el brou. El brou de peix no necessita massa estona, perquè si no es passa i no queda bé. Deixarem així, tapadet.
a foc alt, que bulli. Bé, doncs, mentre esperem que bulli el caldo, el brou, doncs començarem a fer el sofregit. El sofregit, doncs, hi tirarem primer la ceba, que ja us he ensenyat que la tenim aquí trinxada. Aquí hi ha dues cebes d'aquestes, doncs, com us he explicat, de Figueres, que són les que sempre utilitzo també per fer arrossos i plats, doncs, que tinguin un suc consistent, potent. Doncs esperarem que es faci una mica rossa la ceba. I també, mentrestant, també hi posarem els porros tallats a trossets. Que el porro també li dona un gust molt especial i molt bo. Tenim doncs aquí un parell d'alls, doncs els prepararem, els tallarem a trossets i també els posarem amb aquest sofregit de ceba i porro. Bé, doncs ja tenim el brou que està bullint, comença a bullir, i el deixarem doncs 25 minuts que vagi bullint, i llavors ja ho pararem. Mentrestant, aquí ja tenim la ceba que ja està gairebé feta, ja comença a fer rossa, i ara hi tiraré els alls tallats a trossets. I ho deixarem, doncs, una estoneta més que s'acabin de coure els alls. L'all ja s'ha arrossit una miqueta, vaig a tirar el tomàquet. Ho remenarem. Es barregi tot ben bé. I ho deixarem a foc baix, que vagi fent-se el sofregit. Hi posem una miqueta de sal, també. Poqueta, però una miqueta. Una mitja cullerada així. I ho deixarem a foc lent. Com podeu veure, ja el sofregit ja el tenim pràcticament acabat. Li faltarà posar-hi una miqueta de vi i ja el tindrem llest. I també hi afegirem una mica de salsa d'anyora. He posat unes nyores amb remull, i el suquet que he deixat també ho afegirem a la sopa, perquè això també li dona un gust bastant especial. Ja tiro el vi. Tirem aquí tot un... vindria a ser una copeta de vi, en aquest cas és un gotet. Quan el vi s'hagi consumit, hi afegiré una mica del suc de l'anyora. El vi ja s'ha consumit i ara us tiraré un parell de culleradetes d'aquestes, que ha quedat així un suc fosquet, i amb això ho deixarem coure una miqueta més. Reservarem una miqueta més així, una mica a foc viu també. Un parell de minuts o així, i ja ho tindrem. El que vaig a fer ara és fregir aquestes gambes, una miqueta, només, que no quedin massa cuites. I després les pelaré i triturarem
els caps i la pell amb una mica de brou, amb el mini pimer, de manera que quedi un suquet espès. Posaré aquí les gambes. Posaré el foc viu perquè així se soptin i d'aquesta manera no quedaran massa cuites, que si no queden les gambes queden així com eixutes, no seques. Veieu? I comença a agafar una mica de color. Això. Anar-les traient. Queda el color que queda, així ja més pres. I aniré posant aquests trossets de rap, que també serà així, fer-los una miqueta més, però tampoc que acabin de quedin massa cuits. El rap deixa anar una miqueta també d'aigua. Precisament per això el deixarem una miqueta més, que ho deixi anar tot. Els posaré una miqueta més d'oli, una mica de sal, la massa, només un polsic. Posem una mica al foc, també. Doncs mira, ara ja està semicuit això, ja ho vaig traient. De fet, queda com bullit, però amb el seu propi suc. El qual, el suc aquest també el guardarem. Guardaré els caps, que després els trituraré, junt amb la cofolla de la gamba, i ja les gambes estaran preparades ja per posar-les al final del sofregit. Ai, al final de la sopa. Doncs ara el que anem a fer és colar el caldo. Això és més aviat per si queda alguna brossa petita. Bé, doncs ara el que farem serà triturar el sofregit. I posarem una miqueta de brou, perquè així quedarà com més líquid ja. Cullerades de brou, el mínim, i ja estarà. Aquest mini pimer és que té tanta força. Bé, aquest brou que acabo de triturar, aquest sofregit triturat, ja l'afegeixo en el brou de l'olla gran que tenim. I ara el que guardarem serà una mica de brou aquí, ja amb el sofregit i tot, per triturar doncs els caps de les gambes, els crancs, que de fet és l'únic peix doncs, que
de tot el que he tret, que es pot aprofitar el suc. Aquesta mica de suquet, no es pot perdre res, que tot dona el gust. Bé, ara el que vaig a fer doncs, és a triturar ja tots aquests peixos amb una miqueta de brou. Posem el mínim una mica més fort. Ara, doncs, amb el polidor xinès hi tirarem tot això que hem triturat. I remenant, que quedi ben finet i no hi hagi grumolls. Bé, ara el que vaig a fer és obrir els musclos, ja, i posem una fulla de llaurer, que sempre li dona més bon gust, una miqueta d'aigua i així el vaporria. Deixem una estoneta. Bé, posem el brou també. Ja es veu així com més espès. Ara simplement el deixarem que cogui una estoneta, que s'acabi de concentrar més. El provarem de sal, a veure com està. Crec que li falta una miqueta. Li posem una miqueta. Bueno, aquí ja tenim doncs, els músculs que ja s'estan obrint. Els deixaré res un moment més i els podem treure i deixar-los refredar. Mentre es va coent la sopa, torrarem una miqueta de pa que ja tenim aquí ja sec. Tallarem les gambetes així a trossets. I tant les gambetes com el rap els afegirem quan ja tinguem tota la sopa feta. Els musclos també els afegirem al moment ja gairebé a punt també de servir el plat, perquè com ja estaran cuits, doncs ja no farà falta que bulli més. Ara també vaig a fer tallar una miqueta més petitó aquests trossets de rap. És qüestió de trobar una mica de tall, però tampoc és qüestió de que sigui una cosa molt que tinguis de mastegar molt. Així petitet, de daus petitons. Bé, al final, doncs el que podeu fer, i així és com ho faré jo, serà bullir una mica, agafar una mica de brou i amb una cassola a part, doncs bulliu una mica d'arròs. L'arròs que no us quedi massa pastós, sigui més o menys uns 15 minuts, com si féssiu arròs a la cassola, aproximadament, doncs més o menys. I l'arròs li dona una consistència al plat que el fa que sigui una sopa de peix especial. Doncs el pa aquest que ja hem torrat, ara el triturarem i l'aniré incorporant a la sopa.
amb això podeu fer-ho... Jo faig amb això perquè amb això va força bé, un rotllo de formatge, però doncs també podeu fer-ho amb una picadora, el que tingueu més a mà. Bé, doncs vaig a retirar els musclos, correrem una miqueta aquí, amb l'escorredora. Després aquests musclos, quan estiguin freds, els traurem de la closca i els posarem doncs, a l'hora de servir el plat. Bé, el suc aquest que ha deixat els musclos de fer-se al vapor, doncs també els passo, el tiro en el brou. I ja estarà. Li donem unes voltes. Mira, si podeu veure com la sopa, el brou, ja està com més espès. Tampoc no té de quedar un brou molt espès, té de quedar consistent. I el que li acabarà de donar la consistència doncs, serà aquests grans d'arròs que li donaran més espessor. Bé, ja tenim doncs el brou fet. Aquí n'he retirat una part, ja podeu veure com ha quedat. Ara el que farem serà que comenci a bullir una mica. Encenc el foc, a bullir una mica. I de seguida li tiraré a l'arròs que ja tinc aquí preparat. Bé, ja podeu veure que està bullint el brou. Ara ja li tiro l'arròs, uns 200 grams. Baixo el foc i ho deixarem un quart d'hora com si fos un arròs normal. Bé, doncs ja ha bullit l'arròs. Ho he fet més aviat una mica claret. Si us agrada més caldós, més espès, doncs podeu posar una mica més arròs. Una miqueta d'arròs, una mica més de brou. Tampoc és qüestió que quedi arròs caldós. És bullabesa, sopa de peix. Bé, en la sopa doncs hi he afegit una mica de musclos, una mica de gambetes, i la molla dels peixos que vaig posar-hi, que era una mica de rap, peix, lluç i una mica de peix de roca. Tot el que tenia molla. I bueno, el resultat és aquest. Ja podeu veure el color de la sopa, l'olor que fa, encara que no ho podeu sentir, però és molt bona olor. Espero que us agradi, que proveu de fer-la. Si us agrada, doncs, com sempre, doneu-li el like i si voleu seguir veient els meus vídeos, doncs no us oblideu de subscriure-vos. Aquí us espero. Fins al proper.